Bé, anem ara al segon bloc de diàleg que hem titulat Els eclipsis, una oportunitat per a meravellar-se i aprendre, i començarem amb una primera pregunta. Els eclipsis sempre han meravellat a l'ésser humà. En el passat s'han associat a events funestos, negatius, però també a grans descobriments. Ens podries donar bé alguns exemples? Doncs sí, en primer lloc m'agradaria parlar del coneixement del nostre Sol. Part del coneixement del nostre astre ve de l'ús que s'ha fet dels eclipsis. Mira, tinc ací un model 3D que emprem a l'aula del cel per explicar al nostre alumnat les diferents capes de la nostra estrela. Un nucli, una part radiativa i una part convectiva. Recordem que això és una esfera de gas, de plasma. Però ara vull que mirem un poc aquesta part. Això és la part, diguem, visible del Sol, allò que veiem des de la Terra, la fotòsfera, la part que emet la llum. I lluny de ser una esfera perfecta i uniforme, té estructures, té protuberàncies, prominències. I després tenim l'atmosfera solar, que no la tenim ací en aquesta maqueta, però és la part més externa. L'atmosfera solar té una primera part, que és la cromosfera, i després la corona. La corona és una part molt misteriosa del Sol, perquè, Miquel, tu què penses? Que la fotòsfera ha d'estar més calenta o més freda que la corona, que és la part més externa? Home, jo diria que més calenta, està més a prop del nucli, pareix que d'ahir hauria d'emetre des d'ahir, no? Té sentit. Doncs no. Resulta que la corona està a 2 milions de graus, mentre que la fotòsfera està a 5.000 graus. Això és un dels misteris que té el nostre Sol. Avui en dia sabem moltes coses del nostre Sol, de les seues diferents capes i d'aquestes capes de l'atmosfera solar, com he esmentat abans, la cromosfera, la corona, gràcies en part a missions espacials, com per exemple la Solar Orbiter de l'Agència Espacial Europea. Mireu quin vídeo més bonic que hem inclòs al nostre web de l'eclipsi sobre el Sol. Aquests vídeos veuen les estructures que presenta l'atmosfera solar. La Solar Orbiter passa a una distància de 42 milions de quilòmetres del Sol, i aquesta és la distància més propera, que sembla molt, però és més d'una tercera part de la distància Terra-Sol, i és la missió que més s'ha apropat al Sol per a conèixer-lo. Així es poden veure imatges de l'activitat de la corona solar on el Sol ha estat eclipsat artificialment. I és que, per a observar les parts més externes de l'atmosfera solar, cal apagar el Sol momentàniament. Avui en dia es pot fer gràcies a aparells anomenats coronògrafs, que precisament fan allò que acabem de veure en aquest vídeo, un eclipsi artificial. Però antigament això no estava al nostre abast i havíem d'esperar als eclipsis solars totals, que de manera natural apagaven la llum del Sol, per a poder estudiar altres parts del nostre astre. En el cas de la corona solar, aquesta és la primera fotografia que es va fer de la corona solar a un eclipsi total de Sol a l'any 1851 des d'un observatori de Prússia. La resolució no és molt bona, però es veuen tant la corona com algunes protuberàncies. Però encara que es va observar des d'antic, no sempre ha estat clar que la corona solar i les protuberàncies foren una part del nostre Sol. Inicialment hi havia diferents hipòtesis i una d'elles passava per explicar la corona solar i les protuberàncies com efectes òptics causats pel pas de la llum del Sol al voltant de la Lluna. No va ser fins a un eclipsi solar
hacia Espanya, l'eclipsi del 1860, que veiem així la impremta, la franja de totalitat d'aquest eclipsi va passar per la península Ibèrica, quan es van prendre unes fotografies amb la qualitat suficient i des de diferents punts de la geografia que van permetre demostrar que la corona i les protuberàncies eren parts inherents del Sol. Així veiem la primera fotografia que es va prendre de les protuberàncies solars, que va ser feta per Warren de la Rue des de Ribavellosa, la província d'Àlaba. Com l'objectiu era fotografiar les protuberàncies, la foto està un poc solaritzada, està un poc cremada i no es veu en detall la corona. Va ser el mateix eclipsi, però per part d'un altre equip d'observació al desert de les Palmes, que es van prendre les primeres fotografies de la corona amb molta qualitat. Aquestes fotografies es van prendre amb una tècnica fotogràfica que li deien el collodion, que el responsable d'aquesta tècnica va ser un professor d'aquesta universitat, el catedràtic José Montserrat i Riutort, que era catedràtic de química de la Universitat de València i que va ser l'encarregat de fer el revelat d'aquestes fotografies, que és un revelat que se fa en líquid, i que van permetre obtindre les primeres imatges amb bona qualitat de la corona solar. Així veiem un gravat que es va fer a l'època a l'anuari del Reial Observatori Astronòmic de Madrid. Amb les informacions d'aquestes fotografies es va fer un gravat, això és un gravat. I així les conclusions que s'anotaven en l'època de com apareixia la corona completa no se vio hasta que desapareció el último rayo de sol, y su aspecto general era el de una gloria formada por rayos blancos, desiguales en extensión y semejantes a los que adornan las custodias. És més llarg, no vaig a llegir-ho tot, però així baix tenim un altre extracte en el que fa al·lusió a aquestes possibles hipòtesis de què era aquesta corona solar, ¿no? Y así es diu, no son por completo efecto de una ilusión, sino objetos reales, flotantes en la atmósfera solar, a lo sumo algo abultados o desfigurados por la atmósfera terrestre, o tal vez un poco también por la mente de cada espectador. Un altre exemple va ser l'experiment d'Eddington, que sempre s'associa als eclipsis perquè va tindre lloc durant un eclipsi total de Sol i va servir per a demostrar la teoria de relativitat general d'Einstein. Anem a veure com ho va fer. Així veiem l'arxiconeguda foto de l'experiment d'Eddington, on veiem, per una banda, un eclipsi total de Sol amb la corona de la que hem parlat abans, i així veiem assenyalades unes ratlletes que corresponen a estreles. S'estan assenyalant les posicions de determinades estreles. Què tenen que veure aquestes estreles i què té que veure un eclipsi total amb Einstein i amb la relativitat general? Doncs, així veiem la portada de l'Illustrated London News de l'any 1919, on es feia eco de la troballa d'Eddington, no? I mireu, la composició me sembla molt bonica perquè d'una banda està una il·lustració que representa aquesta fotografia, el Sol, les estreles amb unes fletxes, així la tenim ampliada, estreles amb fletxes. Què signifiquen les fletxes? Doncs desplaçament, no? Són estreles que s'havien desplaçat del lloc on les tocava estar. I així a continuació tenim aquestes estreles amb uns rajos discontinus, que són la seva llum, la llum que emeten les estreles i que arriben a la Terra, allò que ens permet veure les estreles, que ens arriba la seva llum, i veiem que aquesta llum està doblada, ha fet una curvatura. Així també tenim la franja de totalitat d'aquest eclipsi, va ser un eclipsi al mes de maig de l'any 1919, que passava per Brasil i també per la illa del Príncep en el Golf de Guinea. I per últim, així tenim una corona solar, que és una part que és molt bonica i que causa molta fascinació. Doncs, què tenia que veure l'eclipsi, les estreles, les posicions amb Einstein i la relativitat general? Primer anem a recordar una cosa molt bàsica, i és que la relativitat general d'Einstein el que fa és proposar una explicació per a la gravetat alternativa a la que havia donat Newton més de 2 segles abans. La gravetat sabem que és aquesta força que causa que dues masses s'atraguen. Així és com ho explicava Newton, però en la relativitat general d'Einstein
ho explicava amb una premissa molt diferent. Era l'espai el que es deformava i, com a conseqüència, la llum podia canviar la seva trajectòria. La visió de Newton també previa una possible curvatura de la llum, però amb molta menys desviació que la teoria d'Einstein. Aleshores, es va proposar a l'experiment d'Eddington demostrar quina era la desviació d'aquesta llum per veure amb quina de les dues hipòtesis s'aproximava més. Es tractava de mesurar desviació dels rajos de llum. A què ens referim amb aquesta desviació de la llum? Una desviació de la llum és allò que passa quan la llum travessa una lent o un medi com l'aigua. El resultat és que l'objecte el veiem desplaçat de la seva posició original. Doncs què es proposava Eddington? Eddington volia veure el desplaçament d'algunes estrelles conegudes i en mesurar aquest desplaçament estaria mesurant quan s'havia desviat la llum i podria comparar si el resultat s'aproximava més a allò que predia Newton o a allò que predia Einstein. Les estrelles que volia mesurar no eren les que hem enfrat abans, no eren, això són les oses major i menor. Per a saber quines estrelles havia d'observar Eddington, havien de pensar on estava el Sol, perquè el que volia Eddington era veure quant desviava el Sol la llum de les estrelles que estaven darrere d'ell. Quines són aquestes estrelles que queden darrere del Sol? Doncs, així tenim un esquema, com hem dit abans, de l'òrbita de la Terra al voltant del Sol. Més llunyà, més cap a fora, tindríem la resta d'estrelles. La resta d'estrelles que formen unes constel·lacions molt conegudes per a nosaltres. Aquestes són les constel·lacions zodiacals. Les constel·lacions zodiacals són aquests conjunts d'estrelles que queden en aquest pla de l'eclíptica que hem parlat abans. Per això ho hem representat així. Tot està en el mateix pla. Què passa quan la Terra va viatjant al voltant del Sol? Doncs que, per exemple, vaig a detindre la Terra ahí. Dis-me, quina és la constel·lació que queda per darrere del Sol? Podem veure que en aquest cas tenim a la constel·lació de Leo. Això significa que la llum de les estrelles de Leo, en el seu camí cap a la Terra, han de passar propet del Sol i el Sol pot doblar aquest ras de llum. Això farà que les estrelles de Leo es vegin desplaçades de la seva posició real. Això és el que es proposava fer Eddington. Quina és la constel·lació que va veure darrere del Sol el dia 29 de maig de 1919? Doncs era la constel·lació de Tauro. El 29 de maig del 1919, la Terra estava de tal manera que Tauro era la constel·lació que quedava darrere del Sol. I així ens podem fer una pregunta. Si Tauro queda darrere del Sol, podem veure Tauro al cel? Impossible. Des de la Terra, si volguérem mirar cap a Tauro, tindríem el Sol amb tota la seva llum, no ens deixaria veure Tauro. Això va en contradicció amb el que molta gent creu, que pensa que el seu signe zodiacal correspon a la constel·lació que més es veu el dia del seu aniversari. És just tot el contrari. El dia de l'aniversari d'una persona que ha nascut baix el signe de Tauro, Tauro queda darrere del Sol. La veuríem de dia. Què cal tindre per a poder veure una constel·lació que queda darrere del Sol? Necessitem apagar el Sol. Necessitem un eclipsi total. Eddington va tindre molta sort, perquè com allò que volia era mesurar la desviació de les estrelles respecte a la seva posició real, necessitava un conjunt d'estrelles prou brillants i va consultar uns astrònomes i li aconsellaren el cúmul, un camp d'estrelles que li diuen les Híades, que estan a la constel·lació de Tauro. Oye, i el dia de l'eclipsi el Sol estava a la constel·lació de Tauro. Quina sort que va tindre Eddington. Aquestes imatges les hem tret amb un software lliure que se diu Stellarium i que tenim disponibles en pràcticament tots els ordinadors amb lliurex de les aules dels centres d'educació. A la imatge de l'esquerra veiem la constel·lació de Tauro a l'hivern. A l'hivern el Sol no està davant de la constel·lació de Tauro, aleshores podem veure com és la constel·lació i quines són les posicions de les estrelles. A la dreta tenim una imatge de com estava el Sol el dia de l'eclipsi del 29 de maig del 1919. Veiem que el Sol està en la constel·lació de Tauro i també podem veure la Lluna perquè és el dia de l'eclipsi.
Això va fer que algunes de les estrelles que estaven al voltant dels limbos solars desviaren la seva posició. I per comparació amb la constel·lació, amb les posicions reals que es poden mesurar, es poden prendre en qualsevol altre moment de l'any, es va poder mesurar aquesta desviació. I el resultat va ser que la desviació s'aproximava molt més a allò que calculava la predicció d'Einstein. Bea, així, a l'Aula del Cel de l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València, us dediqueu a cultivar aquest entusiasme per l'aprenentatge a partir de fenòmens astronòmics. De quina manera podem emprar el proper eclipsi solar com a situació d'aprenentatge? Bueno, doncs hi ha moltes maneres i, de fet, hem arreplegat totes les possibilitats que estan al nostre abast en un recurs que et vaig a contar d'ací a uns segonets. Però abans deixa'm que et mostre una d'aquestes eines, que és aquesta maqueta del sistema Terra i Lluna, amb la que volem recrear un eclipsi total de Sol. Volem treballar el concepte de l'ombra, que hem vist abans, i també els dels tamanys aparents i les distàncies. Falta un actor, falta el Sol. Com sempre, aquesta maqueta hem d'eixir fora, hem d'eixir al carrer i hem d'emprar la llum solar natural. Amb aquesta maqueta orientarem la Lluna entre la Terra i el Sol natural i veurem com l'ombra de la Lluna progressivament es projecta sobre el globus de la Terra. Per a que això funcioni hem de mantenir una proporció de tamanys i distàncies semblant a la que tenim en realitat. I és que el fet de tindre eclipsis és una altra curiositat, una altra casualitat, perquè no ho hem dit, però com és possible que un objecte tan xicotet com la Lluna pugui eclipsar a un astre tan gran, una estrella com el Sol, quan són de tamanys molt diferents. El Sol és moltíssim més gran que la Lluna. Però abans hem vist com es poden presentar amb tamanys angulars, amb tamanys aparents molt semblants. És una qüestió de distància. I és que la Lluna, efectivament, és 400 vegades més xicoteta que el Sol. Té un diàmetre 400 vegades menor que el Sol, però també es troba, en mitja, 400 vegades més a prop. La distància Terra-Lluna és 400 vegades menor que la distància Sol-Terra. Això fa que siguin possibles els eclipsis. Aquesta proporció la podem recrear construint aquesta maqueta. Les instruccions precises les tindreu en un recurs que hem preparat per a tota la comunitat docent i per al públic en general, que és el nostre web d'eclipsis del que parlaré a continuació. Altra manera de treballar proporcions i triangles semblants és construir un visor per als eclipsis, un visor segur, un visor que ens va protegir de possibles cremadures. Es tracta d'una càmera estenopeica, una cambra fosca, com les càmeres fotogràfiques antigues. Bàsicament consisteix en agafar un tub, quan més llarg millor, teniu més informació en el nostre web, i en un costat fer-li un forat xicotet, un forat del tamany d'una agulla, 1 mil·límetre de diàmetre és prou. L'hem cobert en paper d'alumini. A l'altre costat posem un paper vegetal que faça de pantalla i orientem cap al Sol. Els rajos solars que passen a través del forat projectaran una imatge del disc solar en la pantalla. Per què tenim tot això? Perquè en condicions de molta luminositat és un poc difícil veure la imatge. Necessitem bloquejar la llum ambient. Podem fer-lo amb aquest parasol o inclús podem ficar el tub dins d'una caixa fosca per a veure millor la imatge. Teniu imatges que hem fet amb aquest mateix aparell al nostre web. És una manera d'emprar les projeccions del disc solar per a veure l'eclipsi. Es poden veure totes les fases de parcialitat fins a la totalitat mirant la projecció que aparega a la pantalla, sense necessitat de mirar directament i protegint els ulls. Clar, d'una forma molt segura, que això és el més important. Exacte. Per tal de tindre recollits tots aquests recursos, com he dit abans, tenim un web i per accedir a ell hem fet aquest marcapàgines que recrea un eclipsi total, que està fet amb fotografies reals de la Lluna i del Sol. Al QR que trobarem dins tenim un enllaç a aquest web. Doncs aquesta és la web a la que porta aquest codi QR,
on tenim informacions generals sobre els eclipsis de 2026, 27 i 28. Tenim a l'apartat La Lluna i el Sol recursos molt bonics per emprar a l'aula, com per exemple per al Sol, el vídeo i tota la web de la missió Solar Orbiter. I per a la part de la Lluna, el portal que té l'Agència Espacial Europea al voltant de la Lluna, la seva òrbita, si està més pertorbada o menys pertorbada, tot el que volem saber sobre la Lluna, les missions que han anat, ho tenim en aquest portal. Per a banda tenim la secció de recursos a l'aula, on podem trobar, mireu, això és com funciona la maqueta de la que us parlava abans, i així, en cada enllaç, teniu les instruccions precises de com construir-la i com fer activitats prèvies de càlculs de proporcions i de triangles semblants. També teniu el marcapàgines d'eclipsi que us hem mostrat, per si voleu imprimir-lo i fer marcapàgines per al vostre alumnat. I també vaig a presentar un altre recurs, que és el cercador d'horitzons, que el veurem en més detall més endavant. També tenim el taller, la construcció de la càmera estenopeica, que us he presentat abans, i que us porta a la descripció de com treballar els continguts matemàtics abans de construir la maqueta. Vos presenta també un recurs molt interessant que té NASA, que li diuen NASA's Eyes on the Solar System, per a trobar, per a consultar les dades sobre el tamany del Sol, el tamany de la Terra, el tamany de la Lluna i les distàncies. Bueno, això es pot consultar en qualsevol lloc, però aquesta és una manera molt visual de veure aquestes proporcions i també les òrbites que tenen al voltant del Sol. Així tenim el principi de la cambra fosca i aquests triangles semblants i els detalls de com construir la càmera estenopeica. Per últim, així teniu les imatges del disc solar, d'acord? En la pantalla. Això és un dia normal, òbviament sense eclipsi, es veu el disc solar, és una projecció, però així baix tenim imatges de l'eclipsi de 2005, l'anular, com es veu en un dispositiu molt semblant. Podem seguir totes les fases de l'eclipsi. Per últim, tenim una col·lecció de problemes matemàtics associats als eclipsis on es donen resposta a qüestions prou habituals entre el nostre alumnat, com sabem a quina distància es troba el Sol, com sabem quin tamany té la Lluna. Proposen activitats amb continguts curriculars de primària, secundària, on es donen resposta a totes aquestes qüestions.